Des del canal Mariola i anem a parlar de la llei antipaco. Fem una entrevista al senyor Bater perquè anem a parlar de la llei antipaco. Així tenim el senyor Bater, bona nit. Te explico per què em diuen senyor Bater. Jo opino de la llei antipaco que Paco no tindria que existir. Vostè què opina de la llei? Així les preguntes les faig jo, que per això em paguen. Tenim un públic així estupendo, estupendo el públic. Bien, vamos, la tele yo. La tele. La tele. Siga la tuya. Ja va començar. El nostre amic, Pavel, que... És que no sé què llegir. Lo primero que he leído. La moto. La poseída. Get up, stand up for your right.